Seguim, amics, en esta última tanda de convidats. Així que, bueno, se pot dir que hem deixat alguns dels millors per al final. Per això estem en aquest moment en Manuel Navarro, conseller delegat d'Oxxo. Manuel, benvingut al set de Shopping Night TV. Benvingut. Bueno, també te tinc que nomenar també com a part activa de tot el que s'ha muntat així esta nit en esta Shopping Night i per tant donar-te l'enhorabona també. Gràcies. Nosaltres sempre intentem estar en tot el que sigui apoyar al comerç valencià i sobretot animar a la gent, com veus. La festa del comerç, podríem dir? Podríem catalogar la nit d'avui com la festa del comerç valencià, Sí. Manuel? Sí, perquè n'hi ha que animar sobretot al menú comerç i a la gent que isca, es divertisca, ho passe bé i que no m'ho faig compres. I ara, sobretot, en octubre, és a principi de temporada. Són poc més de les 11 de la nit. Vora les 11 i quart seran, no tinc raons ara mateixa, però hem estat en directe des de les 8 de la vesprà. Han passat per així moltes opinions, moltes sensacions. Quines són les teues? La meva sensació és que la Shopping Night s'ha consolidat. La prova és que esta volta ho han fet en octubre en vez d'en desembre. Crec que és millor en aquesta fetge perquè també el comerç pot presentar les noves novetats cara a la temporada d'hivern, d'automne. No hi ha en desembre, que pràcticament era com una presentació de rebaixes via Nadal. Han passat molts convidats, des de clients o usuaris de la Shopping Night, des de patrocinadors d'esta gran festa del comerç i també expositors. Tots han nomenat la paraula festa. En una nit en la que se pot eixir al carrer, se pot anar a comprar, se pot eixir realment a fruir de l'oci de la ciutat de València, i una nit en la que en cada comerç del centre dels adherits a la Shopping Night hi ha una vida i una alegria diferent. És la festa de les compres, la festa de que la gent, el que no compra, també veu noves col·leccions. Si no compra avui pot comprar el mes que ve, però l'important és que la gent isca, es divertisca i que anime el comerç i que anime l'economia en general de tot el menú comerç, perquè ara en aquest octubre que està fent molta calor doncs fa falta treure la gent al carrer. Manuel, per últim, està de moda, és el leitmotiv d'esta Shopping Night. Qué important estar de moda, ¿no? Sí, desde luego. Nosaltres també des del grup, en la Galeria Jorge Juan, han portat una banda en directe i la veritat és que ha sigut un èxit de gent. L'enhorabona per tot el que heu lluitat per a estar en esta Shopping Night i per a que tinga sobretot l'èxit que està tenint, que encara està tenint i que fins a les 12 de la nit encara estarà això en el seu total esplendor, no? Sí, és que veurem que hi ha moltíssima gent que acaba de plegar, imagina't. Hem parlat també de que anem camí de xifres de rècord, com ho veus? Pues jo he vist moltíssima gent, no sé si dir-te si rècord o no, però des de luego moltíssima gent en el carrer que ha vist. Bueno, a veure si arribem i si passem aquests 100.000 usuaris i aquestes 100.000 persones que hagin estat en la festa del comerç i la festa de les compres del comerç de València. Des de luego pensa que ara la Shopping Night abarca molt més territori que fa uns anys, que antes pràcticament es concentrava així, si veus tot el carrer Colom, des de la plaça de Bous està així, des de la plaça de Bous és d'ací, és moltíssima gent. Demà tindrem xifres, també estem expectants a veure el que realment han sigut, quants usuaris han passat per la Shopping Night, quants valencians, i no només de la ciutat de València, sinó també de pobles colindants, han vingut a estar en esta gran festa en València, que avui, una volta més, torna a dir que és el centre neuràlgic de les compres d'Espanya. Sí, jo he vist molta gent, sobretot de l'Horta, que ha vingut a la festa i a comprar també. Manuel, moltíssimes gràcies. A tu, gràcies. Manuel Navarro, conseller delegat de la revista Oxxo, està amb nosaltres. Anem a fer una ulleta a l'ambient que s'està vivint en la Shopping Night i tornem ràpidament en les 3 o 4 últimes entrevistes. Coté Soler és la nostra següent convidada, que també una dona que no es perd la Shopping Night perquè és la gran festa de les compres, ¿no? de Valencia. ¿Puedo hablar en castellano? Por supuesto, faltaría más.
Yo creo que Valencia... Ah, sí, Cote, sí. Gracias, fíjate, que hablo en la radio y aún no he aprendido. Perfecto. Yo creo que Valencia siempre necesitamos el empujón. Los valencianos somos muy de calle, pero siempre necesitamos un motivo últimamente. No nos lanzamos a la calle si no nos ofrecen más de 3 y 4 factores. Yo creo que, sobre todo en estas noches en que de cara a verano el tiempo ya va siendo mejor, apetece salir a la calle. Y hoy ha sido una noche totalmente veraniega o primaveral, ¿no? Así que también creo que ha podido influir para que tenga el éxito que ha tenido esta Shopping Night, que además ha tenido muchas novedades. Yo veo este año lo he visto todo con más felicidad. Los brotes, los rebrotes y los requetebrotes, he notado caras de felicidad. Comprar, la gente lo que hace en noches así es observar, mirar y volver al día siguiente. Es un día social, es un día para encontrarte con gente que no ves hace muchísimo tiempo. Eso de volver la cara para mirar a los ojos del chico guapo y perder el sonido está muy mal. Me centro. Es un día para... Gracias por la parte que me toca. La verdad, es un día para relacionarse y ya mirar qué tiendas te siguen interesando. Pero no es un día exactamente de comprar. Yo lo veo más para hablar con todo el mundo. Fíjate, hemos visto de todo, hemos visto invitados y usuarios, clientes que han pasado cargados de bolsas y que nos han dicho, yo me he comprado esto, y otros nos han didicho, yo hoy no me he comprado nada, pero hoy tenía que salir a la calle, ¿no? Hazme caso a mí, que soy una compradora total y hoy no llevo bolsa, como me ha dicho José Lozano, hoy no llevas bolsas, digo no. Hoy me dedico a hablar con los amigos. A ver también cuáles son las novedades. No, claro. El fondo es de Sandra Polop, que nos está acompañando musicalmente y es una maravilla de grupo que no podéis ver, pero que existe. Estábamos haciendo conexiones con ella y en breves momentos la tendremos también. Haremos genial, porque la estoy oyendo. Pero fenomenal, buena mención la que acabas de hacer. Cote, para ti, ¿qué es lo que uno no se puede perder de la Shopping Night? La verdad es que hay muchas zonas maravillosas, pero el ensanche, no sé qué pasa, que siempre acaba llevándose la palma. Yo veo que la gente al final recala, finaliza y se aglutina alrededor del mercado de Colón, que es mágico. Totalmente, casi que desde que hemos llegado y hemos empezado el directo aproximadamente a las 8 de la tarde, ha habido gente que hemos entrevistado a las 9:30 y nos ha dicho, no, es que, bueno, que has visto todo, ¿qué te ha parecido? Y dice, no, es que he venido aquí y todavía no me he podido ir, porque hay un montón de cosas, ¿no? Así que, bueno, suscribo lo de el mercado de Colón, que es mágico, ¿no? El mercado de Colón tiene una especie de energía positiva. Ha costado encontrarla. Al principio, no es que estuviera desubicado, pero le faltaba implantarse. Y en este momento es el centro total. Pues ya, para muestra un botón, ¿no? Ya que hemos podido ver, nosotros tenemos el set, también a espaldas nuestras, a esquines nostres está el Mercat de Colón, precisament, i l'ambient que vostès estan veient pues, són les rodalies del mateix, així que vegen, si no té raó, Coté, lo que està dient per a mostra, un botó, Coté, muchísimas gracias. Gracias a vosotros, yo sigo, yo gracias. Sigo por aquí. Gracias. Un placer, Coté. Moltes gràcies. Amics, fem una breu pausa per a connectar l'ambient una volta més al voltant del Mercat de Colón i tornem en més entrevistes. 2 o 3 mos en queda per a acabar i per a tancar esta nit de Shopping Night TV, però recorden que fins a les 12 i tal volta un poc més va estar tot això en ebullició. Pues efectivamente, si Coté Soler hemos estado diciendo que de fondo estamos escuchando a Sandra Polop, pues ya la tenemos así. Sí, es que abans ho diu y abans nos acompaña... Estaba ahí cantándote en el oído set. Todo el rato. Sí, bueno, que tengo que decir que no me molestaba. Si es lo que pretendías, no me molestaba, sino todo lo contrario. Nada. Quería poner la banda sonora del programa. Así ha sido la banda sonora del directo de Shopping Night desde las 8 de la tarde. A las 8:30 has empezado tú. A las 8:30, sí. Efectivamente. Y ha sido la banda sonora, te lo tengo que decir, Sandra. Qué ha sido guay. También parte de la culpable, ¿no? De que hubiese gran parte del ambiente, sobre todo en esta zona, en la derecha de nuestro set, donde estaba el escenario que Renault ha habilitado para que hicierais vosotros el concierto. La verdad es que lo hemos pasado bien. El primer pase ha sido como un poquito más light. Sí que es cierto que esas horas tú sabes que la gente empieza a salir de sus casas, también de trabajar.
y entonces la gente se está animando a venir, pero los 2 últimos pases, digo, madre mía, que nos pongan 2 más y empiecen a servir ja. Jo lo he visto, Sí, jo he vist, visto. jo ho he vist i dono fe. També ho han vist vostès, perquè bueno, has de saber, no sé si lo sabías ya, si no te lo digo yo, que en las desconexiones del set íbamos contigo. Claro, por Ya supuesto. parecía- Me eras ha comentado consciente, tu ¿no? compañero y me ha dicho, has Perfecto. salido un montón de veces, te estamos grabando todo el rato. Digo, muy bien, compartiendo música en vivo por todos lados. Perfecto, hay que potenciarlo Sí, también, por favor, ¿no? sí. Esta noche de Shopping Night es una noche en la que no solo se potencia el comercio y las compras en el centro de Valencia, sino que se potencia la ciudad y también la música en directo. También ha sido las impresiones de algunos de los músicos que han pasado por aquí, porque han pasado varios. Sandra, ¿tú cómo ¿Ah, lo sí? ves? Pues mira, te voy a decir una cosita. A mí que se potencie la música en vivo, que en este tipo de eventos se hagan este tipo de conciertos acústicos un poquito más grandes, o como estaban haciendo ahí en la performance también había música en vivo, a mí me parece maravilloso porque, como bien comentas, estamos disfrutando de la ciudad, disfrutando de las cosas bonitas que podemos hacer dentro de la ciudad, de sociabilizar con gente, con amigos, familiares y conocer a gente nueva, ¿no? Que también comparta esos gustos y esas cosas comunes. Así es que yo voy a votar siempre por música en vivo en un escenario Renault, en un escenario de performance o aquí en el set. Ojo, Ojo. todo se andará, ¿eh? Ojo al dato. Carlos nos mira de reojo y dice, sí, por favor. Sandra, ¿te pongo en un compromiso? ¿Qué? ¿Te pongo en un compromiso? Vale. Empezó Operación Triunfo el pasado lunes. Ah, vale, ¿Lo viste? sí. Vale, ¿qué tal? Mira, voy a ser súper clara, súper sincera, porque a mí me da mucha pena toda esa gente que con toda ligereza dice, jolín, qué malos son, ¿no? Los que cantaban. Pues no, señores, no son malos, para nada son malos. Tienen unas voces increíbles. Yo he llegado el seguimiento de castings, de sus propias redes sociales, y son gente muy válida. Yo creo que tuvo que haber algún problema acústico en ese plató, porque no puede ser que de 18 personas 18 desafinen. Y esto es así. Creo que a última hora esto tuvo es lo que... lógico, la lógica invita a pensar esto. Vamos. Claro, o sea, es que yo creo que hubo un problema de sonorización. No sé, porque verdaderamente antes de esa gala tuvieron que haber ensayos generales. Verdaderamente no sé, pero desde luego lo que estoy segura es que desde casa lo que nosotros vimos no es porque sean malos los cantantes, los intérpretes, sino que hubo un problema seguro técnico en ese escenario. Aquí, o sea, medalla de oro para los concursantes, medalla de plomo para organización o para sonido No, o para, ya o para ya quién. No sé, organización tampoco, porque la organización la verdad es que estuvo muy bien. Sonido, sonido, hay que dársela, Sí, ¿no? sí, la verdad es que sí, supongo que tendrán que cuidar muy mucho esta segunda gala del próximo lunes, porque vamos a estar todos muy pendientes de si han solventado ese problema. Estaremos expectantes, ¿eh? Sí. Esto te digo una cosa, esto en la Shopping Night no hubiera pasado. No. Esto aquí no hubiera Aquí pasado. no. Aquí Aquí está no. todo medio al detalle. Oye, te escuchabas No, bien no. tú, te Sí, escuchabas bien tú, perfecto, ¿no? muy bien. Nosotros de aquí fenomenal, la verdad, Sandra. Sí. Oye, Gracias. Todavía te queda un ratito para salir de compras, ¿no? Voy a aprovechar la noche, voy a aprovechar hasta que me cierre el último negocio. Por aquí estaré. Vale, pues luego me lo cuentas. Muy bien, Vale. claro. Gracias. Sandra Bolop, que hemos estat ficant la banda sonora a esta Shopping Night, a un escenari a escassos 50 metres del nostre set, del set de Shopping Night. Encara ens queden un parell d'entrevistes, així és que no se'n vagin. Però, de moment, vagin ben l'ambient, que hi ha per ací, per el Mercat de Colón. Amics, si hi ha un expert en compres en la ciutat de València, pues, he de dir que està a la meva vera en aquests moments i li diuen Josep Lozano, expert en compres i expert en moda. I, a veure, no és l'únic, evidentment, però és una veu autoritzada. I a més, en esta revista que la Shopping Night ha editat, en la primera plana, només obrin, veuen la seva nota. Veu autoritzat Josep Lozano i ploma autoritzat també, perquè per escriure això t'ho han demanat tu expressament, exacte. perquè eres tu, no? Perquè... Conta'mos, què és el que has vingut a dir així? Entre altres coses, estem en un moment preciós en el qual València està de moda. I això és algo gran. València està de moda. Però està de moda precisament perquè se ho han guanyat a pols. Se ho han guanyat a pols per l'interès del comerç, per l'interès d'una organització com esta que trau al carrer més de 70.000 persones en esta nit concreta, visquent algo increïble, que és la moda. La moda, i això és molt gran. És que treballem en el món de la moda contínuament. Quan ens proponen algo com això, no podem negar-nos, perquè l'únic teixit que fa societat, que és social de veritat, és el comerç. I el comerç de proximitat, no? El comerç en el qual coneixes a qui està darrere de la persona que ven. Jo sempre dic que la moda es comença seguint art perquè es dibuixa. A continuació
després d'aquest dibuix, la indústria l'agarra per a convertir-la en un producte industrial. Passem de cultura a indústria, però acaba de seguir en comerç, acabant en les mans d'una persona que confia realment en que el producte el tornarà a vendre i el tornarà a col·locar en el carrer. I això és un procés que rarament té una altra disciplina artística, i per això estic involucrat en la Shopening i de fet és un poc lo que conte així, no? La ressenya que has vingut a dir o la introducció que has fet Exacte, d'esta Shopening esta Night. espècie de benvinguda que he fet en la revista oficial de la Shopening Night, en la qual sobretot el que intente transmitir és aquest lloc absolutament de moda que és València. I quan dic moda no dic a soles la forma que tenim de vestir, sinó dic tot, és el paisatge que habitem, el nivell de societat en el que visquem i la gent. Que està de moda. La gent no? està de moda, i està de moda. I així queda clar. No arribem encara a les 11 i mitja, no porta rellotge en aquest moment, aproximadament, però Josep, quina és la teva valoració de la Shopening Night quan encara queda més de mitja hora per a que s'acabe? Pues jo crec que una organització que té este background, 12 temporades seguides fent-la, i fa que la banda pública s'involucre, que el transport públic s'involucre, que s'involucre el comerç de proximitat, que s'involucren els professionals de la comunicació, jo crec que no pot ser només que una valoració no sols positiva, sinó aspirant a la continuïtat per a que visquem moments més grans encara. Hem avançat un mes aproximadament la data de la celebració de l'edició d'hivern de això és un acert. la Shopening Night, i a més que avui el dia mos ha caigut grivindat perquè podia haver caigut en un poc de pluja. És veritat, és veritat. Però això és una cosa gran perquè, entre altres coses, la moda el que marca és aquesta possibilitat que tens d'estar en tendència. I aquest moment en el d'estar en tendència és ser el primer en el que pot veure i consumir un producte de moda. I això és molt important també. D'ahir que s'ha vaig avançat, que coincidisquen les presentacions naturals del món de la moda, que n'hi hagi temps per a poder-ho comprar i consumir i que després n'hi hagi temps per a gaudir-lo. Òcit i negoci és algo que és un vincle molt fort que té el món de la moda. Una altra cosa molt important és que esta nit molta gent l'ha catalogat de que no és només una nit per a comprar, o inclús de que no Efectivament. o inclús de que no és en absolut una nit per a comprar, sinó en molts casos per a conèixer, no? Jo personalment crec que és per a les dues coses, no? Ja t'és per a tot, no? Exacte, perquè tu en un moment determinat quedes en un amic, te descobrís un rincó de la ciutat, te descobrís una nova botiga, un producte, te descobrís un lloc on sopar, te descobrís un lloc on prendre una copa, i claro, això és una possibilitat que sols ocorrís en moments tan puntuals com un fet com la Shopening Night. Josep Lozano, què li demanem a la pròxima edició de la Shopening Night, que serà la 12+1? 12+1. 12+1, cuidao. Jo no li tinc por al número 13 perquè, entre altres coses... Hola, l'ha dit. No. Jo no li tinc por al número 13 perquè, entre altres coses, a mi m'ha donat molta sort en la vida, el número 13. I crec que serà ja la definitiva, com diria Àngel Garó en un dels seus personatges. La definitiva en el sentit d'ampliar espais, ampliar possibilitats que els espais tenen de gaudir de concerts com el que han tingut en Sandra, que ha sigut meravellosa, que l'acabes de tindre. Escolta, que si ampliem més els espais serà anem a Catarroja. No. A lo que vaig és ampliar el que ja tenim, és dir, que els espais se convertissin en llocs tan màgics com este en el que estem tu i jo ara. Josep, moltíssimes gràcies per haver compartit amb nosaltres estos minuts. Bueno, i tu que t'ho has currat també d'estar ahí davant d'este foco criminal que la gent no sap que és criminal, Anem a correr un tupido velo que m'haurà vingut molt bé per a tapar-me el foco, precisament, l'antorxa. Bueno, però vale. És que sense ell pues, tampoc se pot ensenyar bé les coses, no? Bueno, pues esperem que aquesta 12+1, com tu dius, o 13, com dic jo, siga realment la més important i perquè n'hi hagi moltes més. Pues paraula autoritzada i sentència de Josep Lozano, que hi hagi moltes més i que la 12+1 siga, o la 13, com ella ha dit clarament, per què no, siga encara més important que aquesta i amb més novetats.
Carlos García, director de comunicació de Bodegas Vicente Gandia, i també com a part activa i com a expositor en aquesta Shopping Night. Ens agradaria que ens contara les seues impressions. Carlos, lo primer, bona nit. Bona nit. Quines han sigut les teues sensacions en estar en el carrer, en ple centre neuràlgic també d'esta Shopping Night, i sobretot quin ha sigut el teu feedback en tota la gent que ha passat per esta cera, perquè estem al costat del set de televisió i hem de dir que han passat per així milers de persones. Sí. Jo volia felicitar a l'organització perquè ha tingut un acert molt important degut a que antes es celebrava la Shopping Night en desembre i adelantar-ho a finals d'octubre, com estem ara, crec que és millor perquè tenim millor horatge i la gent està més disposta encara a eixir. A principi de desembre crec que se juntaven massa coses, no? En el pont de la Immaculada. He de dir-te que avui hi havia altres events importants en la ciutat de València, però també tenim que agrair a tota la gent que ha volgut estar amb nosaltres, no? Jo estic sorprès perquè avui ha coincidit en altres coses i així i tot ha tingut molt de símptoma inequívoc de que la Shopping Night mola, no? Sí. De fet, nosaltres és el tercer any que estem venint a la Shopping. Tot va començar amb el llançament de la marca Sandara, que és una marca de vins que van treure en 2014. Mieleta, Sí, no? Ho ha tastat, he de dir que ho ha tastat. He tingut un momentet en un descans per anar i tastar-ho. En esta ocasió presentem un Sandara blanc fet en Chardonnay i en Sake, que és una fusió de cultures. Això representa el que és la fusió de la cultura occidental, representada per el vi, que és un producte tradicionalment que és originari dels romans, amb el Sake, que és la representació de la cultura oriental del Japó. Entonces ha sigut un producte meravellós, perquè avui en dia està molt de moda la cuina japonesa. Tots sabem que tots els puestos n'hi ha restaurants japonesos que estan super de moda, tots els puestos, i després de fer diversos estudis de mercat i demés, creiem, la nostra percepció era que aquest producte pot encaixar meravellosament en el consumidor d'avui en dia. I la gent, conforme l'anà passant, l'anà tastant, què veies tu en les cares? Pues la veritat és que... Tal van ser que el que se feia 3 copetes, les cares les veuries ja alegres segur, molt content, molt content. Però bueno, la veritat és que hem fet curs. S'han desbordat les previsions, se mos han acabat els gots, se mos ha acabat el vi. Això és una bona notícia, no? És una molt bona notícia. Això vol dir que el producte ha agradat molt i les expectatives són molt altes. L'enhorabona hem de donar-vos també. Per a la pròxima Shopping Night què farem? Pues portar més vi. Portar més vi. Perquè no se mos acabe. Carlos, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Director de comunicació de Bodegas Vicente Gandia, que tenia a més el set al costat del nostre, al costat del set de televisió estava la seva barra fent les degustacions, una d'aquestes degustacions que vostès podien trobar al llarg de tota la Shopping Night en tots els carrers, junt a actuacions musicals, desfiles o exposicions. En aquest cas estem en la zona del Mercat de Colón. Encara estem i encara ens poden trobar si s'acosten i no han estat per així. Si hi ha un home que ens pot contar el que està passant en tots els carrers de la Shopping Night, sense dubte, ell és Òscar Forés, que se'ls ha batejat un a un, ven tots els espectacles i no sé si ha pogut entrar en totes les tendes, totes les botigues, perquè la veritat és que hi havia aixina i estaven a parir, estaven plenites de gent. Dones fe de lo que estic dient, Òscar? Mira, anava en una fulla comptant les persones que anava a trobar-me, però és que al final ja no donava abast. M'he quedat en 112.000 persones, 412, per ahí estarà. Tu creus que haurem passat les 100.000? Jo crec que sí, perquè no sols ens hem quedat en una franja en 2 carrers, sinó que hem vorejat quasi tots els carrers que participen de la Shopping Night i ja el dic, era cada vegada trobar gent nova, veiem gent que passava, que entrava i sempre era una renovació constant de personal que entrava a les tendes. Recordem que estem en directe, que l'anterior connexió en Òscar Forés també ha sigut en directe i que en aquest moment se n'anava a fer l'última connexió. I ens ha dit, sí, no, però me n'aniré al carrer Sorní, faré una volteta per ahí i me'n vindré. Acaba d'arribar. Imaginen vostès com està la Shopping Night i com està el centre de València i, en definitiva, en conclusió, tots els comerços que l'acompanyen, no? Tots, perquè al cap i a la fi, comentàvem abans, la nit acompanya, és una nit molt agradable i la gent no ha dubtat en llançar-se al carrer.
i molta gent, evidentment, sabia que la Shopping Night estava esta nit a tots els carrers d'ací del centre de València, però també m'ha creat molt l'atenció gent que no ho sabia, ha participat, però sense dubtar-ho. Ha continuat d'una a una altra tenda, una botiga, per descobrir quines eren les ofertes i les sorpreses que hi havia darrere de la Shopping Night. Aquí li amarga un dolç, no? Si vas i te ho trobes, pues ja que t'ho trobes, pues participes, no? Una de les tendes que participen, una de les botigues, és la tenda Lind, de xocolates. Hem entrat allí i efectivament hi havia gent que no li amargava un dolç ni dos ni tres. Sabien també que hi havia una bona oferta i la gent no ha dubtat. Com el dic, perfumeries, botigues de roba, complements, sabates, totes, jo he vist totes, que sempre tenien gent dins que volia interessar-te per a Shopping Night. Has contat abans, Òscar, una anècdota en una dona que estava esperant que acabara la seva filla, que estava actuant, dient-li, jo he vingut a recolzar-te filla, però acaba que me vull anar de compres. Exactament. No sé si t'ha passat alguna cosa que pugues contar, o vols esperar a que puguem veure el reportatge que has fet. Pues em poses en un compromís, perquè jo ho contaria tot, però és que evidentment no vull desvelar-ho tot. Sí que hi ha hagut un parell de persones que efectivament s'han interessat, com diem, per la camiseta. Això m'ha cridat l'atenció. Ah! Efectivament. Mos estaven veient, no? Estaven veient. I hi havia un grup de xics i xiques joves que estaven buscant també en una botiga, en Superdry, que també és una tenda de roba més juvenil, y estaban buscando camisetas y efectivamente cuando la han visto digo, pues me gusta el diseño. La quiero, me mola y la quiero. I jo dic, no ho digues molt fort perquè evidentment tu i els teus companys la tindreu si la voleu. Però sí, la veritat és que al final tot el món en reconeixia, no sols els treballadors de les botigues, sinó també la gent al veure que efectivament portàvem el logo, el disseny de la Shopping Night. I ha sigut, pues, mira, un triomfazo. Jo crec que no me la vaig a llevar, de fet, quan acabem així la connexió. Vaig a continuar en l'americana, ara que s'està bé que no fa tanta calor, i la camiseta baix. Òscar, encara mos queda un ratet, però la teva valoració general d'esta Shopping Night, edició número 12? Molt bé, perquè efectivament vosaltres que heu estat així treballant com els primers, evidentment heu vist a la gent passar amunt i avall, però jo us puc donar l'altre punt de vista, el contrapunt, que és ahir al carrer, i m'he quedat molt sorprès. Evidentment el carrer Colom, el carrer Sorní, Condaltea, tots aquests carrers sempre registren molta gent al carrer, però és que un dijous d'octubre acabant, jo mai l'havia vist com avui. És de veres, jo crec que aquestes iniciatives fan molt per fer, com diem, bones coses per al xicotet comerç i al cap i a la fi per a la ciutat de València. La ciutat de València, que avui era, com hem dit abans, una gran festa. No només sou jo, i ho han dit tots els convidats que han passat per així, sinó que Òscar Forés dona... No me va no? Pues ens indiquen per el pinganillo. No passa res, perfecte. Pues que no només... Mira, ara m'entrevista ell, quan està entrevistant ja abans. Lo que dia, Òscar, és que no només ho diguem vosaltres, no? I tots els que han passat per set, sinó que tu, que estaves per tota València, per tota la zona que cobria la Shopping Night, també dones fe de que tota València era una festa, i això és per donar-nos abraços a tots els que avui estem així esta nit, no només treballant, sinó també els que estan a l'altra banda, no? De les càmeres passant-ho bé. Tots. O sigui, organitzadors, l'organització sencera, totes les persones que han estat en les botigues, cobrint també tot l'horari, que és més del que normalment treballen un dia normal, i com no, els clients que també han fet que siga una autèntica festa. La Shopping Night és que està de moda. I així res el seu leitmotiv. Mos queda encara una entrevista, però com tens tu el micro, pues despedis tu i ja me'l dones després a mi, no sé. Pues espereu un segon, perquè encara tenim una altra entrevista, que és les 12 tenim Shopping Night, i així ja festa, si algú vol passar-se encara, arriba de sobre, perquè nosaltres encara estarem per així, encara ens trobareu. Segonet. Amics, Miguel de Vicente, conseller delegat de Hello València i també organitzador de la Shopping Night, és l'última entrevista en el dia d'avui i és qui ens va a tancar i donar les conclusions i també les xifres de lo que ha sigut esta nit de les compres en la ciutat de València en la seva 12ª edició. Miguel, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, oye, estoy contentísimo porque además veo a Carles Show aquí en el control y eso es muy animoso porque es un tío muy genial, me cae muy bien. Y ahora que ya hemos tomado unos vinitos, unas cervecitas, hemos disfrutado de la noche, ha venido la gente, hemos tenido invitados varios, hemos visto cómo la gente ha disfrutado, llena de bolsas, estoy súper contento. Una noche en la que ha habido cifras de récord. Lo intuíamos cuando veíamos pasar a toda la gente por delante del set de la Shopping Night, del set de televisión, que es también novedad de este año además, pero al final nos han dado la noticia y es que no sabemos cifras exactas, pero hemos batido récords, ¿no? Hemos batido el récord. Este año ha sido una pasada la cantidad de gente que ha venido, se ha lanzado a la calle.
a buscar, digamos, al comercio valenciano, a disfrutar de lo que ofrece la Opening Night, y calculamos que 90.000, 95.000 personas han estado hoy rondando por la zona. Mañana tendremos cifras seguras. Yo apuntaría que hemos pasado de 100.000. Además, me pone haber pasado de 100.000. Miguel, ¿qué quieres que te diga? No sé, 100.000, el numerito de redondo, a mí me molaría pasar de 100.000. ¿Tú qué dices? Yo creo que sí, oye, mira, 100.000, oye... ¿Por qué no? ¿Por qué no? ¿Por qué no? Oye, al final nadie está contando a la gente. 100.000 personas son menos de las que caben en el campo del Barcelona, por ejemplo, ¿no? Entonces tampoco, oye, tampoco es que sea una cifra que digas tal, pero bueno, 100.000 personas, sí, ha habido mucha gente. Y sobre todo te digo una cosa, lo más importante es la alegría con la que la gente ha venido y con lo que la gente está. Fíjate ahora mismo el concierto que tenemos en directo aquí, la gente está encantada, oye, tú mismo te lo has pasado bien. Yo me lo he pasado muy bien, muy bien. Claro, entonces lo más importante de esto, de esta comunicación, es decirle a la gente, oye, se puede disfrutar, incluso los que trabajamos en la organización, porque a veces la gente contenta y eso también nos pone, ¿no? Efectivamente. Oye, ¿qué le pedimos a la próxima edición? Que es la 12+1. Ojo, la 12+1, ¿eh? Sí, la 12+1 no nos da miedo, la 13 también podría ser, ¿no? Es el número, para algunos el número que no le gusta y para otros el número, digamos, que sí les gusta, ¿no? El de la suerte. Hay mucha gente que es el 13 ha tocado 2 veces seguidas en la Lotería Nacional del NIN. Oye, además, el premio gordo, ¿no? Además, fíjate que Josep Lozano, cuando le he dicho la 12+1, dice la 13. A mí el 13 me ha dado suerte siempre, ¿eh? Claro, pues lo que te digo, el 13 le ha dado suerte siempre y a nosotros esperamos que bien. En junio tendremos esa edición. Tenemos unas sorpresas muy interesantes, a la gente le encanta. Oye, y yo espero además que Carles Chova, que está aquí comiendo sushi, pues esté también presente, por supuesto con Donís, Iñaki, con toda la gente que ha pasado por aquí, que estemos otra vez, porque eso significará que este proyecto funciona y que la gente que lo impulsamos también estamos contentos y seguimos ahí en la brecha. Miguel, por último, el mensaje que quieras mandar y el titular que te gustaría que saliera mañana en los medios de comunicación. Un éxito de la Opening Night, una edición más, la gente se vuelca con la Opening Night, el comercio está contento y esperamos que en junio, con ansia y con ganas. Muchas gracias. Miguel de Vicente, consejero delegado de Hello Valencia y organizador de esta Opening Night. Ha sido un placer. Muchas gracias, igualmente, Donís. Gracias. Amics, fins així este set de Opening Night en el que ha retransmitit en directe des de les 8 de la vesprada aproximadament per a contar tot el que estava passant en, repetisc, el centre neuràlgic de les compres de tota Espanya. Ha sigut així, avui en València, en els comerços del centre, on hem estat així, en este set de Opening Night TV, que han pogut veure en directe per les redes socials, però també ens ha contat Òscar Forés en un reportatge que veuran pròximament. Res a dir-los, que ha sigut un plaer estar en tots vostès, en les que ens han seguit i per què no. Una cosa, y el viernes, mañana por la noche, en Revista Sociedad, todo lo que ha acontecido esta noche, presentado por ti también, que toda la gente que nos está viendo sepa que va a tener ahí un especial que no se lo puede perder. Pues aprovecho para decirlo, a partir de las 9:30 en Levante Televisión, o también en Información Televisión para Alicante el sábado a las 4 y en Televisión de Castelló, si están desde Castellón, a las 4 menos cuarto, también el sábado. En toda la información puntual de lo que ha pasado así esta nit, como acaba de decir Miguel de Vicente. Oye, y una cosa, que Revista Sociedad hoy elegida el Mr. Street Style. Cuidado que lo hemos contado y mañana diremos quién son los ganadores. Ah, vale. ¿Quién son el guapo y la guapa de esta Opening Night en su 12ª edición? No he metido la pata. No, lo hemos dicho, hemos avisado, hemos dicho que íbamos a por ellos y además creo que ha habido ganadores. Vale, pues perfecto. Mañana yo no me lo pierdo, te lo garantizo. Perfecto. No, tú no te lo pierdes seguro. Vamos, pero segurísimo. Amics, fins així el directe de la Opening Night en este Opening Night TV, que s'ha retransmès en directe pel Facebook i pàgina web de Hello València i Revista de Societat, entre altres, que al final ha sigut viral, també hem de dir, i que ha estat en totes les seues cases. Moltíssimes gràcies a tots per estar amb nosaltres i que continuen fruint de la Opening Night, edició número 12.